L'Ernest Gil, quan la seva empresa li va donar la jubilació anticipada, un bon sou que li quedava de jubilació i una bona indemnització, immediatament va decidir què faria de la seva vida. Anar-se'n a viure a Londres, en un barri tranquil que havia descobert un parell d'anys abans, quan fent de comercial havia llogat una caseta perquè ja que hi estava tants dies estava més tranquil en allà. Era un lloc on la gent no feia soroll pel carrer. Tothom anava i venia. Eren casetes amb una miqueta de jardí, una al costat de l'altra. Ell, un cop instal·lat a la casa, passejava, digne, elegant, pels carrers amb el seu gos, un gran danès de nom Càbala. Ell i en Càbala despertaven admiració per allà on anaven. Els nens, quan veien en Càbala... Mira, en Càbala, mira, ei! No s'atrevien a acostar-se-li, perquè, tot i que no havia fet mai res, pràcticament ni bordava, en Càbala imposava. Ell, l'Ernest, estava tranquil. Recordava quan 2 anys abans s'havia instal·lat i un dels primers dies havia passejat pels carrers, aquells carrers petits, entremaliats amb tot de botigues que no saps ben bé què tenen. I havia trobat una botiga d'animals que en el primer moment no hauria dit que era botiga d'animals, perquè estava tota ben fosca, l'aparador, els vidres ben bruts. Hi havia 4 animals perduts, que si una tortuga, que si un hàmster que més aviat semblava una rata, que si... Però al fons de la botiga, mirant a través del vidre, l'Ernest Gil va veure un parell d'ulls brillants que el miraven. I no es va poder reprimir, va entrar a la botiga, ding-dong, va anar cap al fons, va trobar bé el que hi seria el venedor i en Càbala, al seu costat, aquell gran danès enorme que el mirava amb uns ulls que li estaven dient porta'm amb tu, sisplau, porta'm amb tu. I l'hindú, amo de la botiga, potser, o potser venedor i prou. Li va dir en un anglès barrejadet que ell mig va entendre, que quan li donava pel gos, i ell va dir no, que ell no volia cap gos, però tingui, però si és que... Però estava tan empès que és igual. 4 rals que li va dir que valia el gos, i va pensar que l'estava enganyant, va dir, aquest? Però va signar-li un xec, li va donar. I ell i gos van sortir de la botiga. I havia sigut feliç, sense relacionar-se amb ningú, tot i que cada matí veia la senyora Byrne sortir de la casa del costat. Era una dona que era mestra, ella i els seus marits tan perfectes, tan anglesos, tan dignes, tan sofisticats. Sortien cada matí pràcticament i se saludaven. La senyora Byrne mirava en Càbala així. Però ell, dignament, passejava el seu gos. Un matí es va despertar l'Ernest amb els plors d'una criatura. Una criatura plorant, una criatura aquí mateix, i llavors va recordar vagament haver vist a la senyora Byrne embarassada, però és que pràcticament ni s'hi havia fixat. I de cop ho va pensar, ja està, aquests han tingut una criatura que no pararà de plorar, que l'han instal·lada a l'habitació que dona just al costat de la meva habitació. Se m'ha acabat la tranquil·litat. Una criatura que dintre de poc començarà a caminar. I que quan comenci a caminar començarà a fer crits, a jugar amb les pilotes a la meva casa. S'ha acabat la tranquil·litat. Ben aviat, la senyora Byrne, que no es podia permetre d'estar-se molt de temps a casa, va contractar una nurs, una noieta que cuidava el seu fill, que sortia a passejar cada dia. Una noieta que ben aviat es va fer amiga del jardiner i que es passava estona xerrant amb el jardiner li donava conversa, però ell no deixava de fer la seva feina. El cas és que, d'ençà que aquell nen havia arribat al barri, l'Ernest i en Càbala ja no disfrutaven el mateix. Per què? Perquè els nens només li feien cas amb aquella cosa petitona, tan bufona, tan bonic. I les senyores grans del barri, que fins aquell moment es miraven en Càbala des de lluny, així com amb una cara d'espant, només li feien coses a aquell nen tan bonic. Ai, que és bonic, ai, que és bufó, que és regordet, ai, que bonic carrosset. I la senyora Byrne, quan treia a passejar el nen, el dissabte i el diumenge al dematí, passava per davant d'en Càbala, lluint-lo. I en Càbala
que mai no havia grunyit, que mai no havia bordat, es tirava de la corretja i cridava, i bordava, i grunyia. I prou feina tenia l'Ernest en retenir-lo. El cas és que aquell diumenge l'Ernest, des de bon matí, va començar a sentir-los. I uns crits, i uns esgarips, i uns riures que semblaven plors, i no sabia què passava, i tota gent que entrava i sortia de la casa dels senyors Biles, i va pensar, ja està, el bateig del nen. Ara han batejat el nen, i ni tan sols m'han convidat. De fet, si m'haguessin convidat tampoc no hi hauria anat, I no podien celebrar-ho en un restaurant, en un pub o qualsevol altre lloc. No, ells havien de fer-ho a casa. I amb aquest xivarri, i jo que no podré descansar, encabalar nerviós que nerviós, grinyolant, grunyint. L'Ernest, heu de pensar, que va baixar totes les persianes de la casa, totes ben baixes allà, en penombra. I va passar-se tot el dia del sofà al silló, del silló al llit, fins que es va ben endormiscar. Ja no sentia ni encàbala. Com he passat hores. Bé, el diumenge se l'havia passat tancat. La nit del diumenge encara sentia gent en aquella casa. Van sortir tots ben borratxos i cridant de la casa la matinada del dilluns. I ell, per fi, en el silenci, sí, ara sí va poder dormir sense despertar-se. I quan es va despertar, a mig matí, potser, encara va sentir silenci, però al seu costat va sentir encàbala, que grunyia, molt fluixet. Va girar-se, se'l va mirar i llavors ho va veure. El nen, encàbala, tenia el nen mort entre les seves dents. Tenia el nen a la seva boca tot ple de sang, amb aquell vestit de bateig blanc, ple de puntes, amb aquell gorret. Però no se sentia res allà. Però haurien trobat a faltar el nen. No, potser estaven dormint, potser no hi eren, però què ha passat? Llavors, pensa, Ernest. I va pensar com es deia el seu gos. Va pensar que es deia Càbala, que en sànscrit és l'equivalent del cancerber, el gos que acompanya, l'animal que acompanya els morts a l'infern. I llavors ja està. Però Càbala, què has fet? El va renyar i amb prou feines va poder-li treure el nen de la boca. I llavors va tancar en Càbala a la cuina, assegurant-se que no pogués sortir. I ell va netejar bé el nen, va netejar com va poder amb una mica d'aigua oxigenada, que diuen que va molt bé per les taques així acabades de fer. Llavors va netejar-li el vestit, el va arreglar com va poder i va pensar, aquest nen jo he de fer alguna cosa però no el puc pas portar així que va decidir tornar-lo a la casa sense que ningú el veiés. Va posar el nen a dintre d'una bossa d'esports que li va semblar que anava bé, va tancar i amb la bossa a la mà va sortir primer per la porta del davant, però esclar, la senyora Smith, aquella vella que hi ha a tots els carrers i a totes les places, que sempre està mirant darrere la finestra, estava allà espiant. I ell la va saludar, va continuar, va donar la volta a la manzana i va tornar a entrar a casa seva. Bé, no va donar tota la volta perquè va entrar pel jardí. I des d'allà va cridar a la porta, va cridar a casa dels Biles, que hi ha algú! I després de dos o tres vegades que ningú el contestava, va mirar al seu voltant, va saltar la valla que el separava de la casa dels Biles i va mirar quina finestra estava oberta. Va trobar la finestra de la cuina. Li va costar una mica saltar-la, però quan per fi va entrar dintre, estava tot en silenci, tot fosc, sense obrir els llums, ensopegant una mica aquí, una mica allà amb els mobles, perquè aquella casa no la coneixia, que no hi havia estat mai. Va pujar al primer pis. Va intentar identificar quina era l'habitació de la criatura. A la tercera porta la va trobar. I ves tu quina gent més estranya. Fan un bateig i el fan que el llit del nen és al mig de l'habitació
i tot de cadires al voltant i una mena d'espelmes, però aquests anglesos són ben estranys amb aquestes celebracions que fan. Però bé, no es podia pas entretenir, així que va obrir la bossa d'esports, va treure el nen, el va deixar dintre del llitet i va marxar. Va baixar corrent, va sortir per la finestra de la cuina altre cop, va saltar a la valla i... La bossa, m'he deixat la bossa! Va tornar a entrar, va tornar a pujar a l'habitació, va agafar la bossa, va sortir corrent sense ni mirar un altre cop al llitet, perquè en aquell espectacle no el volia tornar a veure. Així que va arribar, va tornar, es va saltar, es va ficar dintre de casa i va esperar. Semblava que en Càbala ara ja estava tranquil. Ja no bordava ni grinyolava. Continuava tancat a la cuina. I llavors, l'Ernest, ja cap al vespre, va sentir arribar a la família. Va mirar així per una finestra i va veure el senyor i la senyora Byrne i un matrimoni gran que devien ser, per tal com semblaven, els pares d'ella. I la veïna, la senyora Smith, va sortir a rebre'ls. Hola, hola, hola. I van entrar a la casa. I ell va pensar, oi, ara. I de moment no va sentir res. Va calcular la distància que hi havia fins al pis de dalt i llavors els va sentir. Però només sentia les dues dones. Les dues dones que cridaven i que gemegaven i que baixaven corrents i al cap de poc va venir una ambulància. I els homes seguien a les dones i les dones ploraven i la senyora Smith no sabia què dir i només els deia jo cuidaré de tot, no patiu. I van pujar a l'ambulància. Tots. I la senyora Smith es va quedar allà i ell va pensar però aquesta gent són molt més estranys del que jo m'imaginava. Deixen el nen sol mort al llitet i se'n van a ambulància a l'hospital. No se'n sabia venir. Així que va decidir averiguar què havia passat, fer com que no sabia res, va sortir de casa seva, se'n va anar a veure a la senyora Smith, que encara era a la cera, i doncs, què ha passat? Que ha vingut una ambulància. No ho sap, és que no ho sap, senyor Byrne. Una desgràcia. Han trobat el nen al llit. I és estrany, això? Va fer ell intentant dissimular la seva intranquil·litat. És clar que és estrany. És que el nen el van enterrar ahir.